Comencem forts. Viatjar al futur amb Josep Maria Mainat o al passat amb Carmen Lomana? Al futur amb Josep Maria Mainat. Jo crec que sí, perquè, home, per començar riuríem, perquè el Josep Maria Mainat, oi? És una persona que quan tu riu... Conduir com Nani Roma o com Fernando Alonso? Home, per afinitat, com Nani Roma i amb Nani Roma. Hi hauria tota l'aventura d'anar per les dunes, menjar sorra, l'aspiradora de cendra de la llar de foc la foto al cotxe i també vaig traient cubells i cubells de sorra i bueno, arriba un punt que fins i tot quan et moques cap de 2 o 3 setmanes de mocar-te o quan et treuen una dent, encara surt sorra dintre del que és la geniva, vull dir que bueno, és acostumar-te a que fins i tot el gat té menys sorra que tu quan va cagar. Tenir molt sobrepès o posar-te en forma a les ordres de Toni Nadal? La segona opció, perquè encara que el Toni Nadal és bastant estricte, és una persona bastant recta i molt exigent i sempre te matxaca i encara que hagis perdut 40 quilos te seguirà matxacant, més val això que no pas estar en un sobrepeso complicat per les articulacions, per l'esquena, per tots els problemes que te pot portar. Tenir el caràcter de Gonzalo Bernardos o el d'Andreu Mascolell? El de Gonzalo Bernardo, el molt més divertit, vas a beure una aigua i, escolta, beures una aigua d'aquesta manera. En canvi, el de Mascolell és com aquells dies, ser la bastarter. Què posaria més nerviós Andrés Iniesta? Pujar un toro mecànic o que Dani Alves li fes d'estilista? Bueno, esta sí que me la voy a consultar en el libro. A ver, Dani Alves tiene su alegría, pero como estilista ya me he quedado con mi hija, que ya me recomendó lo de la cresta y fue un trending zombie. Què escolliries? Parlar sempre com Pedro Piqueras o com Albert Pla? Home, prefereixo con Pedro Piqueras básicamente per tenir una mica més d'energia, porque sería una cosa muy energética. Pediría una barra de pan y lo pediría con este dramatismo, por favor. Una barra de pan, pero que no sea terrible, horrible, hipocalórica. En canvi, si fas com l'Albert Pla i ho demanes, provocaríem que tots tinguessin sonotones. Passar un any en la pell de José Manuel Parada o en la pell d'Artur Mas? A nivell d'estrès y de anar tranquil por la vida, en la piel de José Manuel Parada, porque tú solo tienes que mirarte el estresante día a día de José Manuel Parada. Siempre está en fiestas, eventos, churrerías, porrerías, todo tipo de actos, eventos y comidas varias. En canvi, Artur Mas està bastante... Home, estic bastant... Ara he descansat, val, sí, ja sé que ara podeu dir, ei, aquest nano, aquest home, aquest senyor, aquest expresident, ara està més descansat, però la que porto sobre i la que em pot caure pel 9-N, etc., jo no li recomano ni a Mandurat. Avall, dreta o esquerra, gats o gossos, sal o pebre. M'he cansat d'aguantar i no dir res. Dilemes ben negres.